Els presentem ara Tirant, un dels ordinadors més potents del món. Té la potència equivalent a 512 ordinadors interconnectats i permetrà als investigadors de la Universitat de València fer càlculs i simulacions científiques fins ara impossibles. Entrem dins d'un dels 500 serveis informàtics més potents del món. És com si 512 ordinadors treballaren interconnectats. Des d'avui està al servici dels investigadors de la Universitat de València. Pot fer càlculs i simulacions científiques impossibles de reproduir al laboratori, com esta que veuen a les imatges, el xoc entre dos forats negres. Si es poden reproduir a nivell d'ordinador experiments, estalviem diners i sobretot temps. És a dir, es poden tindre resultats fiables molt temps abans que l'experiment pugui ser fet. Este superordinador ha sigut batejat amb el nom de Tirant i és una de les 7 peces de la xarxa espanyola de supercomputació. El nom de Tirant vol ser un homenatge a l'obra cabdal de la literatura valenciana escrita per Joanot Martorell, però este és un cavaller del futur. Les seues armes són informàtiques i la seva causa, la ciència. Ordinadors de la xarxa s'han utilitzat per al disseny del vaixell de la Copa Amèrica. També es fa per a fer disseny de medicaments o, per exemple, per fer anàlisi genòmic, és a dir, per a determinar el genoma de les espècies. Des de processos químics a l'evolució de l'univers, pocs càlculs s'escapen a la força de Tirant.